Va, al final ahir no vam anar a veure el China Walls perquè no teníem cotxe i, bueno, m'ha acabat molt de mal de cap. Jo crec que estava deshidratada la ruta. Llavors avui anirem als jardins botànics famosos d'aquí, que quan us ensenyi vídeo doncs ja sabreu què és. I després anirem a alguna platja i a alguna cosa més, no me'n recordo. Són ara les 9 i mitja, estic esperant que vingui la Montse amb el cotxe perquè hem llogat un cotxe. I res. Ens veiem. Anem a un tron de Jota. Fes la corona. Veieu aquesta empinació? Tot això ho vam fer naltros caminant. Ahir. Que quasi me moro, quasi em quedo allà dalt, quasi per ahir. Que va. Oh, que va. Estem a un mirador. Mira que mono. Això estava cogejat ahir. I hi havia... No, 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 dic el cartell. Hi havia un senyor... Una tomba, un senyor que jo crec que va caure. No crec que sigui de la insolació. Espero. De la insolació, val. I això és l'altra part del mirador. Mireu el caminet. Aquesta és una ruta molt famosa, perquè és bastant facileta. I és sobre asfalt. I és bastant ampla. Tus pichos locos! I aquestes són les vistes. No, doncs ja hem arribat. La ruta del faro. Està aquí. I bueno, es veu una mica tot. Que planeta està l'aigua. Bueno, doncs és el segon parador que parem per anar on hem d'anar. Bueno, parador no, mirador, parador. I bueno, hi ha coses molt xules, a veure si es veu. En plan... Aquí baix hi ha una platja que espero que es vegi. Mira que xulo. Ara hi ha unes oles, una marea nen. Mare meva. Estem a un dels miradors de... Quina era la ruta? Makapuu Lighthouse. I aquí es veu Molokai. Molokai és aquestes dues primeres muntanyes que es veuen. Aquestes dues. I Maui està allà. I Maui està allò d'allà. I aquí és on la gent ve a veure balenes. Preciós. L'únic que no podem parar, no ens deixen parar. Mireu. Estic amb el cotxe, és que si no, no hi ha manera de gravar bé, perquè a més aquest cotxe està com per... Però mireu, que preciós! Està tot superverd, les muntanyes estan aquí darrere, l'únic que no té banda. Mireu la carretera! Doncs ja estem als jardins botànics. A veure quan passi aquest arbust i es vegi bé la muntanya. Mireu que maco. Que maco. Que bonic. Que maco. Maco. Doncs ara mateix tenim aquestes vistes. I dinarem aquí de pinta. Estem esperant que arribi la gent.
Bueno, doncs ja, ens, ja hem arribat a la Nikai. Uau! Bueno, doncs el particular d'aquesta platja són aquestes dues roques que hi ha aquí. És una platja d'arena superfina, però superfina. És molt xula, és molt bonica, l'únic que ara no es veu perquè el sol està baixant, però l'aigua és molt turquesa. I res, vaig a banyar. Vale, hem vingut aquí al China Walls a veure la posta de sol. Com podeu veure, està planíssim. El que no es pot veure, bueno, ara sí perquè veu una ola, però no crec que es vegi perquè és fluixeta. És com que xoca, el xoca aquí, surfegen, i allà peta de saco. Ho veieu? És una locura, és una puta locura. La gent es tira des d'aquí, eh? Oh! I no sé si es veu, però hi ha com unes mini escales naturals i la gent es tira. Adéu! Que és super perillós, perquè quan ve una ola gran, xoca contra aquí. Estic flipant, estic flipant. Bé, doncs ara estem al Whole Foods, que bueno, és un super gegant. Mireu el que hi ha. S'està aquí ja per ficar la beguda, imagineu tot el que veuen. Que és un super caríssim, també. I res, anirem a Buffalo Wings, a menjalites de polla. Bé, bueno, ens anem per casa. I poc el dia sencerísim. Vols dir alguna cosa? Que el Whole Foods és la meva tenda preferida. Bueno, doncs ja hem arribat a casa, tenim les alites. Mons està llesta. Jo també vaig dir molta gana.